La història de Catalunya és el d'una lluita constant contra un sistema polític i judicial espanyol opressor, encapçalat per una monarquia tirànica, dictadors feixistes, polítics corruptes i governs arruïnats. Durant segles, les gents de Catalunya han intentat recobrar els drets i les llibertats que van perdre sota la dominació espanyola per continuar desenvolupant una societat democràtica i pròspera oberta al món. La situació privilegiada de Catalunya sobre la costa mediterrània dona llum a una comunitat cultural amb una economia basada fonamentalment en l'agricultura, la producció i el comerç amb altres nacions. No ens ha de sorprendre que Catalunya desenvolupés i publiqués el primer llibre de llei marítima internacional que regulà el comerç marítim durant més de 700 anys i esdevingués el fonament de la legislació actual mercantil internacional. El naixement de Catalunya com una nació cultural i polític començà fa més de 1000 anys. La primera bandera, el primer Parlament i Constitució catalanes són alguns dels més antics de l'Europa actual. Per contrast, la bandera nacional espanyola actual i el primer intent de Constitució espanyola tenen poc més de 150 anys d'antiguitat. En realitat, la primera vegada que Espanya començà a adquirir forma política fou en el segle XV, amb la creació de la monarquia hispànica. Nascuda de l'aliança matrimonial entre les dues monarquies més poderoses de la península ibèrica. La de la reina Isabel de Castella, una corona de tradició absolutista amb la seva capital a Toledo, i el rei Ferran d'Aragó, una corona de tradició parlamentària, formada per una federació de reialmes, i el Principat de Catalunya amb la seva capital, Barcelona, que era també la capital de la corona. Tot i passar a ser part de la monarquia hispànica, el Principat de Catalunya continuà gaudint del seu propi Parlament, lleis i sistema monetari durant 250 anys més. La independència política era tal que els monarques hispànics havien de jurar obediència a la Constitució i les lleis catalanes, cosa totalment inusual dins l'Europa medieval. Una altra mostra del caràcter singular de Catalunya dins la monarquia hispànica fou la revolta dels camperols catalans en el segle XV. Significà el final de molts abusos de la noblesa, com el del dret del senyor a ser el primer en tenir sexe amb la núvia del pagès en la nit de noces. Segons la UNESCO, els catalans feren la primera revolució social moderna en la història de la humanitat. Per contrast, en la corona de Castella, els abusos i privilegis de la noblesa perduraren durant uns altres 400 anys. L'any 1641, després de dècades de mal govern per abusos de governs corruptes i arruïnats, la gent de Catalunya s'alçà en armes contra autoritats hispàniques i en un intent de recuperar la independència de Catalunya proclamà la República Catalana. Fou una nova revolució camperola que passà a ser reconeguda com la Guerra dels Segadors. L'any 1705, el conflicte explotaria de nou en el que passaria a dir-se la Guerra de Successió Espanyola. Fou una guerra internacional entre dos models socials, econòmics i polítics. Un dels blocs estava encapçalat per les corones de Castella i de França. Representava l'imperialisme i l'absolutisme amb una noblesa poderosa, enriquida sobretot mitjançant el saqueig colonial i les taxes.
El segon bloc era encapçalat per les corones d'Anglaterra, Àustria, Holanda i Aragó, amb Catalunya com el protagonista principal. Aquest segon bloc es caracteritzava per una tradició de tendència parlamentària i federalista. Amb una economia fortament fonamentada en la producció i el comerç internacional, la gent de Catalunya lluità fins a l'últim moment per defensar el seu model social, polític i econòmic. Però al setembre del 1714, després d'un any i mig de setge, Barcelona, la capital, fou ocupada per les tropes castellanes i franceses. Pel dret de conquesta, totes les institucions, drets i llibertats catalanes foren abolides. I la llengua de Castella, les seves lleis autoritàries i tota la llista de taxes i restriccions abusives foren imposades als catalans. Fou a partir d'aquell dia que la centralització del poder a Madrid es consolidà tal i com és coneguda avui. Fou aquesta història imperialista de devastació i d'imposició per part d'una oligarquia castellana que s'havia enriquit explotant, saquejant i posant impostos abusius a la terra i a la gent que havien conquerit, la que en el segle XVII dugué als Països Baixos i a Portugal a ser els primers a lluitar per la seva independència de la monarquia hispànica. Molts altres seguiren fins al final del segle XIX amb la independència de Cuba i les Filipines. No ens ha d'estranyar que molts d'aquests moviments per la independència, com els d'Argentina, l'Uruguai, Mèxic i Colòmbia, entre altres, fossin sovint capitanejats per líders d'ascendència catalana. Cap al començament del segle XX, Catalunya havia ja passat per 3 revolucions industrials, mentre que Castella no n'havia tingut cap. Per a l'oligarquia de Castella, la manera més senzilla d'enriquir-se havia estat sempre conquerint o mantenint-se a la vora del poder que manava en cada moment. Al segle XIX, a fi d'augmentar el comerç i la prosperitat, ciutadans privats catalans van arriscar el propi capital per finançar la construcció d'una xarxa ferroviària que connectés la indústria amb els ports. Mentrestant, el govern espanyol de Madrid s'arruïnaria construint una xarxa ferroviària que connectés tots els seus palaus reials per l'entreteniment de la reina i de l'oligarquia. L'any 1931, després d'anys de governs centrals arruïnats i de dictadors espanyols, cansats de veure sistemàticament esclafades les seves aspiracions a l'autogovern, van anar a les urnes i votaren massivament en favor d'un partit partidari de la independència. Una vegada més fou proclamada la República Catalana. Només el feixisme espanyol, amb l'ajuda de Hitler i de Mussolini, aturarien la democràcia i el desenvolupament nacional de Catalunya. Qualsevol que defensés la cultura catalana, els drets i llibertats, seria perseguit, tal i com havia passat a tants d'altres catalans en el passat. El president del Club de Futbol Barcelona fou arrestat i afusellat sense cap motiu per feixistes espanyols. L'arquitecte Antoni Gaudí, als seus 72 anys, fou apallissat i empresonat per parlar en català a policies espanyols. I el president de Catalunya, l'únic president escollit democràticament, fou condemnat a mort. Després de 40 anys de dictadura del general Franco i de 14 més de democràcia predibuixada pel dictador, la història tossuda es repeteix. El govern espanyol i les institucions d'avui
són controlades pel Partido Popular, un partit polític fundat per antics membres del règim feixista de Franco. Espanya és el líder de la corrupció a Europa, del deute, de l'atur, del fracàs escolar i de casos de trencament de la legislació europea. El govern espanyol i el sistema judicial segueixen saquejant l'economia catalana a través del sistema de taxació, oprimint la cultura catalana i perseguint els seus polítics electes. Des de fa ja quasi 2 dècades, la comunitat catalana ha estat clamant al govern espanyol perquè invertís en connectar per tren la nostra indústria i els nostres ports amb Europa. En comptes d'això, el govern espanyol ha construït la segona xarxa més gran del món, després de Xina, de línies ferroviàries d'alta velocitat, un sistema ferroviari que mai serà rendible i que fins ara no ha fet més que augmentar el deute nacional. Així que el xoc entre aquests 2 models culturals i polítics oposats segueix sense solució. Avui, més d'un 80% dels ciutadans de Catalunya estan d'acord que la millor manera d'acordar la futura relació entre Catalunya i Espanya passa per la negociació política seguida d'un referèndum, com el que acordaren fer el Regne Unit i Escòcia. Per desgràcia, i degut a la seva història, Espanya no ha desenvolupat mai una verdadera cultura política democràtica. Pel poder dominant a Espanya, la negociació ha estat sempre vista com una debilitat. Un conqueridor no té cap necessitat de negociar amb l'adversari. Un conqueridor ataca el seu adversari fins que es rendeix completament. Aquest és el motiu pel qual, en l'última dècada, l'única resposta d'Espanya a totes les propostes del Parlament català de negociar una solució democràtica ha estat no. Encara pitjor, últimament l'estat espanyol ha començat a perseguir i empresonar a membres electes del Parlament i a líders civils. És també un ordre a les forces policials l'impedir violentament que ciutadans pacífics vagin a votar. Què ha fet la Unió Europea per protegir els seus ciutadans catalans dels atacs espanyols a la democràcia i a la llibertat d'expressió? Al recolzar una solució democràtica a aquest conflicte, defensa els drets humans universals bàsics, ajudes a construir una Europa i un món millors per a tothom.